Hola a tutors i tutores, molt bon dia. Estem acabant el curs i molts de vosaltres esteu pensant quins treballs de reforç posareu a aquells alumnes que penseu que fora bo que el fessin. Una consideració: en un curs tan accidentat com aquest, potser fora necessari fer uns treballs que tinguin un caire creatiu, diferent, motivador. Per què no proposar que un treball a la setmana sigui sobre màgia? Matemàgia, per exemple, comptar, sumar, restar, multiplicar, dividir, potències, tot això amb matemàgia es pot orientar. Llengües. Després de fer un joc de màgia, pels més petits fer un dibuixet. Pels no tan petits fer una frase, posar un títol. Per aquells que siguin una mica més grandets, una descripció amb un número acotat de línies. També involucrar les tècniques d'aprenentatge. Per exemple, doncs fer un organigrama quan es cregui oportú, les emocions per fer algun apunt de tutoria. Doneu tres voltes, penseu, rumieu, per què no? Per què no fer màgia a l'estiu? A l'estiu s'hi adiu amb coses diferents, amb coses motivadores. En el Camp Terrés teniu penjats més de 40 vídeos de màgia. Màgia pensada pels vostres alumnes és un recurs. Adéu!